Des del passat dissabte 6 de setembre, Tortosa es troba immersa en les festes de la Cinta 2008. Aquests primers dies s'han celebrat els actes més tradicionals i institucionals, com ara el repartiment del típic panolí, l'ofrena de flors i fruits o la processó en honor de la Mare de Déu de la Cinta. També s'ha ret homenatge als tortosins absents i s'ha atorgat el 9è Premi Dona'm la Mà a la Congregació Germanes Nostra Senyora de la Consolació. El primer dia de festes va començar amb el repartiment del típic panoli pels carrers de la ciutat amb l'acompanyament de les colles de grallers, dolçainers i tamborers, mentre que per la tarda es va lliurar la bandera de la ciutat a la Cambra de Comerç, Indústria i Navegació de Tortosa i va tenir lloc l'ofrena de flors i fruits a la Verge de la Cinta, on hi van participar representants dels municipis de les Terres de l'Ebre, d'entitats i pobles del municipi i de les penyes de la Cinta, juntament amb les pubilles i pubilletes. Ja a la nit va ser el torn dels joves amb la presentació de les penyes participants al circuit de penyes Cinta 2008, el lliurament de mocadors per part de l'alcalde de Tortosa, Ferran Bel, i el regidor de festes, Jordi Folquer, i la festa Penyes Sound Festival. Aquests tres actes s'havien de fer a la plaça de Barcelona, però a causa de la pluja l'Ajuntament va optar per traslladar-los al pavelló Firal. El diumenge l'Ajuntament de Tortosa va celebrar la Diada del Tortosí Absent. En aquesta ocasió els homenatjats van ser una vintena de persones, els quals resideixen la major part de l'any fora de Tortosa. Posteriorment, els gegants de la ciutat de Tortosa van fer el tradicional ball en honor als tortosins absents a la plaça de la Cinta i ja al migdia es va celebrar la missa en honor de la Verge de la Cinta. Per la tarda va ser el torn de la processó en honor a la Verge, presidida pel bisbe de Tortosa, Xavier Salinas, mentre que l'estandard principal de la Reial Arxiconfraria es va confiar a Maria Emília Sebastià Llorenç, superiora general de la Congregació de Nostra Senyora de la Consolació. De fet, el dilluns de la Cinta es va atorgar el 9è Premi Dona'm la Mà a la Congregació Germanes Nostra Senyora de la Consolació per la commemoració del 150è aniversari de la fundació d'aquesta entitat a Tortosa per Santa Maria Rosa Moles. També van tenir lloc actes més lúdics com el pal ensabonat i les cucanyes al riu Ebre, el coso iris i la primera regata de muletes senyera de Tortosa 2008, els guanyadors de la qual van ser els remers de l'MD de Jesús.